que el seu projecte és el de l'escaparatisme, la subhasta i la llunyania. I sembla ser que el del xec en blanc per a fer el que vulguen durant 4 anys i després tornar a enganyar-nos i tornar a enganyar-nos. El projecte del bloc Iniciativa Verds aposta per la visibilitat política del País Valencià i en particular per les seues comarques del sud, per les comarques d'Alacant. El vostre projecte naix des de les necessitats reals dels ciutadans i de les ciutadanes que viuen en el nostre territori. És el projecte de les persones, el de fer política de baix cap a dalt. Volem escoltar a la gent per a planificar i executar. Volem ser eixa eina que fa possible que la nostra societat avance, es transforme i siga millor dia a dia. Per això necessitem estar presents al Parlament espanyol per poder incidir en les grans decisions d'Estat i que revertisquen en la millor qualitat de vida dels que habitem este territori. Volem fer-nos sentir amb veu pròpia a Madrid i ho hem de dir en veu alta i amb un llenguatge clar, directe, sincer, sense que ens coarten la llibertat i sabent que la nostra credibilitat depèn del nostre convenciment que tenim el millor projecte per a este país. Volem treballar per la seguretat dels nostres carrers i carreteres amb la major eficàcia policial, però sempre des d'ací. Necessitem un millor tractament fiscal basat en un càlcul real de les persones que som i ens visiten a l'any i que generen una despesa pública en matèria sanitària molt superior a la que ens atorga l'Estat. Volem modernitzar el teixit productiu industrial per tornar a situar-lo com un motor en la creació d'ocupació. Anem a lluitar per la competitivitat perduda i equilibrant una economia que ho ha fiat tot al creixement urbanístic. Units aconseguirem dur endavant la política de l'equitat, la política que fa possible que una societat siga més rica, més justa i que genere valors més humans i, sobretot, que escurci distàncies entre rics i pobres. Per això, treballarem perquè la igualtat d'oportunitats, els salaris, l'accés a llocs de treball siguin iguals per a dones i homes. S'esforçarem perquè la conciliació familiar siga una realitat, que l'esforç a la maternitat siga reconegut i respectat, augmentant a 20 setmanes el permís de maternitat, amb guarderies públiques a l'abast de tota la població i amb escoles dignes. Les polítiques per als joves són una aposta decidida de la nostra coalició i d'una societat moderna i de futur. Per això, proposem polítiques d'habitatge amb el foment de vivendes de protecció oficial i crèdits blancs perquè la independència dels nostres joves no siga un problema. Potenciarem l'ocupació